Home, d'entrada la cultura ha de partir a partir de la participació de les diferents entitats que actuen en el barri. Nosaltres, òbviament, com no podria ser d'una altra manera, s'ha de potenciar aquesta cultura al barri perquè tot allò que provingui de les entitats amb proposta cultural doncs sempre va en benefici de la cohesió del barri. Per tant, nosaltres hauríem de veure això. Ara, també és molt clar que el que hauríem de veure és donar-li un tomb a tot el que és a la política de subvencions i a la política cultural que s'està duent a terme des de l'actual equip de govern. El primer que hauríem de fer en matèria d'habitatge és localitzar totes aquelles parcel·les o pastilles que fossin de l'Ajuntament, per tant, tinguessin la titularitat pública i es pogués construir. I, per tant, fer una aposta clara per fer habitatge públic a tots els districtes de la nostra ciutat, sense excloure'n a cap. Intentant, evidentment, que hi hagi una preservació de l'entorn, però intentar disgregar l'habitatge de protecció oficial. Això seria possiblement la primera mesura. I per intentar, d'alguna manera, ensuflar no només pisos en el mercat immobiliari de lloguer a la nostra ciutat, sinó, a més, intentar que d'aquesta manera fos una mesura per abaratir els costos d'aquests que siguin de propietat privada. La segona iniciativa, ja que no m'ho dieu, però la segona iniciativa seria tirar endavant aquesta planificació i aquesta proposta que ha tingut el suport de tot el consistori en matèria d'habitatge. Bé, tornem a parlar d'habitatge. La gent gran també està marxant, no només els joves de Sant Cugat, sinó que estan marxant perquè hi ha un verdader moving sobre l'augment dels preus dels lloguers amb habitatge una mica vell, antic de la nostra ciutat, i per tant hi ha gent gran que està exclosa. No tenim habitatge dotacional suficient per la gent gran. A vista està les promocions i la gent que s'apunta en les promocions públiques i que per tant doncs, tenim una necessitat. Com dèiem, hem d'explorar en quins llocs, han de ser llocs ben comunicats, llocs cèntrics i que es pugui fer una vida de barri per tal de poder doncs, construir habitatge per la gent gran. En quant de temps hem de posar les bases? I evidentment jo crec que en el primer mandat ja podríem començar a donar unes primeres claus de més habitatge per la gent gran. La segona qüestió és... no me'n recordo la segona. Habitatge i pobresa energètica. Pobresa energètica. Com saben, nosaltres hem estat un dels pioners dels temes d'eficiència energètica a la nostra ciutat i, per tant, tots aquests pisos de promoció pública haurien de portar doncs, aquesta sostenibilitat ambiental i, per tant, no hauria d'haver-hi pobresa energètica. I la segona cosa és continuar detectar quins són els problemes de pobresa energètica. Nosaltres sempre vam proposar, i en un debat que va haver-hi, vam proposar que fos l'Ajuntament que anés a buscar les persones grans i fessin una diagnosi. No esperem a que la gent gran vingui l'Ajuntament a demanar, sinó que els anem a buscar a casa seva i mirem quina és la seva situació, perquè segurament ens trobaríem moltes sorpreses i ens quedaríem curts amb el que estem destinant com a Ajuntament. Vull recordar que aquest Ajuntament en pobresa energètica hi gasta pocs recursos, que tots els recursos que es gasten en pobresa energètica venen d'altres administracions i, per tant, hauríem de ser valents en aquest sentit. Aquest és un tema particular, el tema de l'ús de l'espai públic, en matèria, sobretot en matèria de concerts o en matèria d'esdeveniments, i que té unes limitacions respecte al tema acústic. Òbviament, no pot haver-hi una arbitrarietat en l'atorgament de permisos per fer-hi actuacions públiques. Sí que hi ha d'haver-hi una racionalització. Ara bé, això no pot anar en detriment d'un col·lectiu determinat ni en afavorir un altre especialment. No? Sembla que hi hagi entitats que tinguin permís per fer qualsevol tipus d'activitat i que després es posin traves per fer activitats d'altres entitats. No? Per tant, nosaltres hem de saber quina és l'arbitrarietat que hi ha en aquest cas respecte a l'activitat de les entitats i, per tant, fer-ho d'una manera racional i sobre la base de l'entesa i del consens.
En aquest moment desconec de quin suport econòmic és necessari per poder fer aquest seguiment o aquesta aportació. El que està clar és que darrere d'aquestes actuacions hi ha d'haver-hi l'Ajuntament. Si ja no és amb recursos humans, que hi hagin persones específiques, vull recordar que el nostre Ajuntament no té un personal específic pel tractament de les qüestions amb els animals, i concretament nosaltres creiem que les colònies de gats són necessàries i cal alimentar-les, i no pot recaure amb recursos privats, sinó que l'Ajuntament hi hauria d'esmerçar esforços i hauria de tenir una partida i una dotació per aquest fet. Per tant, ens hauríem de seure i, òbviament, posar l'Ajuntament al costat d'aquestes persones i d'aquestes entitats que el que volen és preservar precisament l'existència dels gats a la nostra ciutat, que a més són necessaris també per moltes altres qüestions i característiques que, bueno, que ara no és el cas, però que sí, nosaltres hi donaríem suport.